l'espai de suport Memora de Manresa va acollir dins el seu cicle de xerrades i tallers una xerrada sobre el dol per la pèrdua de la salut, a càrrec de la psicòloga Lola Cabrera, que va explicar als assistents com fer front a la nova situació quan es detecte una malaltia o un canvi de la salut en un mateix. També es van tractar les diferents fases per les que es passa fins a acceptar la nova realitat, des de la negació de la malaltia fins a l'acceptació de la pèrdua de la salut. Parlarem del procés de dol centrat en la pèrdua de la salut, de tot aquest procés d'adaptació, no?, a una nova realitat, no?, que n'hi ha una malaltia crònica o una persona ha rebut un diagnòstic advers, no?, que va des del principi negar l'evidència, no?, que perd unes capacitats o unes funcions, fins al moment en què ja no puc seguir-ho negant perquè la realitat, no?, es fa evident, i explicarem una mica tot aquest procés fins a arribar a l'acceptació de la malaltia, que és el moment en què llavors un es pot responsabilitzar, no, del que fer amb aquesta realitat que li toca viure. Durant la xerrada taller també es va parlar de com pot afectar un canvi de salut dins el cercle més proper i com l'entorn també s'ha d'adaptar a una nova realitat i com gestionar les emocions, fet que comparteixen els diversos tipus de dol. Un procés de dol no és més que una reacció normal a una pèrdua significativa per nosaltres, i no ha de ser simplement la mort, no? Potser, doncs, això, la pèrdua de la salut, potser el perdre una relació afectiva, no?, amb un divorci, una separació. Vull dir que no només quan parlem de pèrdua ens referim a pèrdua per mort. L'espai de suport Memora de Manresa oferirà una nova xerrada el 12 de març, una reflexió sobre la importància d'estimar-se a un mateix, sota el títol d'Autoestima, Salut Emocional i Qualitat de Vida, a càrrec de Marta Matarín.